un dels paisatges més suaus, sobris i elegants que podem trobar entre el conjunt d'ecosistemes que es troben en les terres valencianes és el del cordó dunar, el de les dunes, conegut popularment per motes o muntanyars d'arena. Sobre aquest ecosistema creixen una quarantena o cinquantena de plantes que tenen el privilegi de ser les úniques que li poden plantar cara al vent abrasiu i agressiu de la mar amb èxit. Entre aquesta colla o tribu de plantes, amants de l'arena de la mar, descollen herbes o flors ornamentals tan precioses i perfumades com el lliri de mar, l'azucena marítima o, científicament, Pancratium marítimum, que és una planta que, a més, baix fa una ceba que té propietats medicinals cardiotòniques. També és digna de remarcar una planta comestible com és la Echinophora espinosa o Carlota marina, que quan trau les fulletes inicialment a començ de l'hivern es poden collir també com a comestibles, així també l'arrel. O plantes medicinals com el panical marí, que té les propietats del panical de muntanya molt més potenciades encara. També són dignes d'esmentar, dintre de les plantes que creixen entre les dunes o motes, la cruixanela marítima, el gràcil borró o canya d'arenal, la correjola marítima, la cruixanela, el lot banyudet, l'alfals valencià, o plantes ornamentals d'una boniquesa especial com és l'alalí de mar, que tenim ací, una planta crucífera que sol ocupar els indrets més eixuts i les praderies eixarreïdes del país de Reraduna.